Creus que el Barça ha comprat àrbitres tal com denuncia la Fiscalia? No, i, i en això posaria mal foc. Eh, conec el meu club i, i sé les coses que fem bé les coses que no fem tan bé, però, però en aquest sentit, és a dir, tu si vols comprar un àrbitre és tan, tan fàcil com anar a l'àrbitre i, i amb diner negre quedes a ell i li dones un sobre i s'ha acabat. O sigui, és que les coses són molt més senzilles que no anar a un vicepresident del comitè tècnic d'arbitratge pagar-li un salari que saps que és públic, però saps que avui o demà t'ho trauran i que et pensis que amb aquest senyor podràs condicionar mm, 30 àrbitres els que hi hagin a primera divisió és que no, no, no té cap lògica eh, a partir d'allà doncs, les conspiracions i les campanyes eh, eh, estem totalment acostumats no? però això jo crec que és més de cara a l'entrenador i de cara a l'estaf tècnic és a dir, els jugadors sobretot els que portes molts anys, ja coneixes els àrbitres com són. Um, I en canvi els entrenadors i el staff doncs a vegades venen entrenadors nous i, i a vegades són de fora, a vegades són de casa i, i necessiten eh, doncs, ajuda per saber doncs, de quin peu calça cada, cada àrbitre i com, com actues, si treu més targetes, si és més... Eh, no sé, eh, tenen unes característiques que dar Llavors, a partir d'aquí jo no sé si, si la feina d'aquest senyor era la, la d'ajudar en això nosaltres com a jugadors, com pots comprendre estàvem totalment fora d'això i no, no, no teníem cap informació és que jo crec que no fa falta dir res jo crec que per molt que vulguin embrutar és una època tan maca i tan daurada que és eh, ja, ja no és com o sigui, el fet d'acabar vam guanyar molts títols sinó com es van guanyar i i és que pots revisar tots els, els partits i pots revisar les lligues i pots revisar les copes, pots revisar tot. Eh, vam ser molt, molt superiors, no depeníem de l'àrbitre, eh, ni per rodó ni per rodolent. Eh, llavors, a partir d'allà, que, que es dediquin a malmetre o a o ara a aprofitar això jo, jo és que vamos, eh, passaria olímpicament i, i a la següent, però entenc que, bueno, eh, que s'hi ha posat que, que ara és un, bueno, és un cas en el qual doncs, hi ha fiscalia, etc que, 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 que s'ha d'estudiar s'ha de treballar i s'ha de defensar bé el club, però això jo entenc que estem en bones mans i que de deixar a les persones que els hi correspon. Bé, jo crec que tots els clubs, no? menys el Madrid, sabien, eh, mitjançant la Lliga, sabien... Eh, eh, bueno, s'havien posat en contra en aquest cas del, del Barça i, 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 i havien seguit a la Lliga, el Madrid era l'únic que no, entenc el perquè no, entenc també el perquè al final ho fan, suposo que la pressió dels dels seus seguidors eh, ha fet que, que acabin cedint jo, eh, què vols que et digui és a dir, jo crec que és més soroll que una altra cosa veurem què passa però, però tinc molta confiança en el meu club i en la gent que, que el porta ara mateix mm. Continues volent ser president del Barça o no? Això fa molts anys que, que ho he dit. Um, jo al final he tingut la gran sort de mamar aquest club des de que vaig néixer, eh, uh, gràcies al meu avi que em, va fer, que em va fer soci quan vaig néixer. I res, són 36 anys ja, el conec, crec que puc dir que el conec molt bé, eh, uh, des de l'àmbit de seguidor o, o, de culer, des de l'àmbit de jugador, um, i m'agradaria crec que em pertoca per tota la informació que tinc i per com el conec, en algun moment doncs poder-lo ajudar eh doncs, a, a maximitzar el potencial que té com a club, crec que som una marca reconeguda mundialment, que representem Catalunya i i que crec que que hem de fer les coses molt bé eh de cara a que que aquest club d'aquí 10, 15, 20 anys don's segueixi sent el que és, que és un referent a nivell mundial. Eh, ja no dins del terreny de joc, sinó també fora del terreny de joc. Eh, a partir d'allà, mm, són moments a la vida, i jo sempre ho dic, és a dir, jo, jo em moc molt per les sensacions, per les ganes que tinc de fer les coses. No, en cap cas vull forçar les coses, però, però és que em... em sorgeix, és a dir, és una cosa que tinc a dins i que... i que m'estimo molt al Barça, i crec que mm, la meva carrera ho, ho demostra, no? Eh, però ja et dic, sense cap tipus de pressió i, i sempre eh, seguint una mica el, el que sento, no forçaré mai una situació que vegi que no, que no em ve de gust o que no pertoca. Mm. Eh, per què vas plegar? Per una sèrie de raons, perquè jo sempre havia dit que quan, que quan no ho disfrutés i quan no em sentís important, ho deixaria, no tenia cap problema... En, en, marxar i vaig prendre la decisió va ser meditada tot i que potser va semblar que va ser en calent però, però vaig estar setmanes pensant-hi i al final doncs, eh, vaig creure que era el més oportú i, i no me n'arrepenteixo crec que va ser una decisió totalment acertada no té res a veure en el, en el moment en què vaig prendre la decisió de marxar allà vam, vam tancar tot tot el tot totes les comptes pendents que teníem eh, i, i ja està, eh, és una cosa totalment a part. Eh, això és una calentada meva d'un dia que vam escollir el Camp Nou, vaig, vaig, enviar un missatge al pressi, vaig dir, sentem-nos si ho podem fer bé i si no també. Una eh, calentada. home, és que no, no té molta lògica eh, que una competició com la Kingsley que jugui al Camp Nou, la veritat, però, però així com és una canta per part meva, també ho és per part del president, perquè el més normal és que es que no, i jo ho hagués acceptat, perquè bueno, si doncs. no, té, no té molta lògica, però, però sí que és cert que al final hem aconseguit un, un acord en el qual doncs, crec que el club hi surt guanyant, perquè econòmicament doncs, eh, ho hem fet d'una manera en la qual doncs, eh, ens dividim eh, el, preu dels, del preu de les entrades, i, i que nosaltres tot el que guanyem doncs, ho destinem a la producció de la vent, que, que volem que sigui... Com us imagineu, doncs, eh molt alta i i fem una inversió allà.